El 18 d'octubre de 1971 es publica al Boletín Oficial del Estado el decret de creació de diverses facultades i escuelas técnicas superiores, entre les que hi apareix l'Escuela Técnica Superior de Ingenieros de Telecomunicación de Barcelona. Culminaven així els esforços negociadors de personatges com Víctor de Buen, rector de la Universitat Politècnica de Barcelona, que juntament amb professionals de la telecomunicació a Catalunya, com Sánchez Contador, president de Telefònica, Pedro Linares, de Standard Elèctrica, Luis Roiz, de Philips, i Agustín Roldán, de Correus i Telègrafs, treballaren intensament per aconseguir que la necessitat d'una nova escola de telecomunicació en el Levante, tal com es projectava a Madrid, i a imatge de la capital de l'Estat, acabés ubicant-se a Barcelona. Es posava la llavor de la nostra escola, que va haver d'esperar el 23 de novembre per iniciar la seva activitat, en una ubicació provisional al número 331 de l'Avenida del Caudillo, actualment Rambla Egara, de Terrassa, on l'enyorat Pedro Vicente del Fraile, segons explicava ell mateix, va impartir la primera classe d'electrònica. En Pedro, juntament amb altres amics d'estudis, formaren el grup de joves telecos que el primer director de l'escola, Ricardo Valle, va aplegar per fer de professors quan, amb només 37 anys, va assumir la responsabilitat de desplegar una escola que, segons les seves paraules, havia de ser moderna, amb sòlida base científico-tècnica i on la recerca sigui el motor de la docència i plenament integrada i al servei de la indústria i del territori. El professor Ricardo Valle l'acompanyava Jaume Ranz, en qualitat de secretari acadèmic, i se'ls van anar afegint en diferents etapes professors vinguts dels Estats Units i de l'Escola de Telecomunicació de Madrid. Els noms d'alguns dels primers professors, com els de Gorri, Miró, Pallissa, Moralejo, Massana, Guadalajara o Navarro, se'ls van unir més tard cognoms com Cardama, San Vicente, Delgado Penín, Lagunas, Agustí, Valero o Suso, i de personal d'administració i serveis com Montse Targarona o Cristina de Mateo, o Asun Salvat, noms, tots ells, ja per sempre lligats a l'escola. L'Escola Tècnica Superior d'Enginyeria de Telecomunicació de Barcelona iniciava el seu recorregut. De la primera ubicació a Terrassa es va passar a una altra ubicació provisional, el número 7 del carrer Sant Pere més Baix, d'on després d'uns anys de lluites i reivindicacions es va aconseguir arribar a la ubicació actual, al Campus Nord, en un edifici prefabricat, el TL, a l'espera de la construcció del campus definitiu. Es cursava al Pla 64 i a Ricardo Valle el van succeir Javier Barà, Carlos Angulo i Antoni Alabau.